El Museu de Cardedeu és un museu de territori amb més de 100 anys d'història, que neix de l'afany col·leccionista del seu creador, Tomàs Balvei i Bas. Fill, net i besnet de farmacèutics, Tomàs Balvei era un home d'esperit noucentista que compaginava la seva feina al negoci familiar amb la de formar una col·lecció privada que es caracteritzaria per la seva diversitat. Numismàtica, arqueologia, indumentària, arts decoratives, etnologia, zoologia o paleontologia són algunes de les àrees de les quals va anar recopilant material al llarg dels anys i que formen ara l'exposició permanent Tomàs Balvei Col·leccionista, col·lecció de col·leccions, que es pot veure al museu. Unes col·leccions que es van anar ubicant a casa seva, amb material penjat a les 13 habitacions i comptant amb 2 armaris i 35 vitrines plenes d'objectes antics. Aquestes primeres col·leccions les fa amb objectes d'origen familiar com robes i mobiliari, però el 1899 inicia una campanya per engrandir-les amb donacions de particulars. Però Tomàs Balvei no només dedica la seva vida a col·leccionar, sinó que és un cronista del seu temps, narrant el dia a dia de Cardedeu als 10 dietaris que escriu des de 1885 al 1895, així com estudiant la història local i recopilant documents i pergamins de cases i famílies del municipi. El 4 de novembre de 1943 signa un vitalici amb l'Ajuntament a canvi de donar l'Arxiu Museu al poble, sempre i quan no se separin mai les col·leccions. El 23 de gener de l'any següent, s'aixeca l'acta de constitució del primer patronat del Museu de Cardedeu, on en Tomàs Balvei és anomenat president honorari. Aquell mateix any tanca la farmàcia al públic, segons ell, per haver quedat un xic flac de memòria. Tomàs Balvei mor el 1954 i les col·leccions passen a ser definitivament del poble i es traslladen de la Casa Balvei, a l'actual avinguda Rei en Jaume, als dipòsits municipals, exceptuant la de zoologia, que es diposita a l'Escola Ramon Massip per l'estudi dels infants. La ubicació definitiva del llegat de Balvei es concreta el 1973, quan Santiago d'Aurella i Rull fa donació de la seva casa d'estiueig, el Casal d'Aurella, amb la condició que s'hi instal·li una institució cultural local. D'aquesta manera, l'edifici es converteix en la seu del museu, que s'inaugura el 6 d'abril de 1975 amb Pepe Castells com a director i Pau Fort com a conservador. Després d'una important reforma, al març de 2001 s'inauguren les noves dependències del museu i el 2009 s'obre al públic l'exposició Tomàs Balvei Col·leccionista, col·lecció de col·leccions, on es dona a conèixer la figura del fundador del museu i una àmplia mostra del que va ser una de les seves grans passions.